Després que fa uns dies el mateix alcalde de Catarrotxa, Jesús Monzó, feia públic que la població disfrutaria del seu propi punt de vacunació massiva davant la Covid-19, fet que va recaure amb molta alegria entre tots els seus habitants, Sanitat ha decidit que el punt central de vacunació d'algunes poblacions de l'Horta siga el poliesportiu de Xirivella. Esta última decisió ha desencadenat nombroses crítiques i descontent entre els ciutadans de poblacions com ara Catarrotxa i Paiporta, perquè actualment són pobles que no tenen cap classe de connexió en transport públic que les connecte. Per la qual cosa estem que persones majors citades a partir d'este dilluns en Xirivella es queden sense vacunar per no poder desplaçar-se. domen de Catarrotxa, com sabeu, ha reclamat i ha demanat a la Conselleria de Sanitat que rectifique i que finalment posen els pròxims dies en marxa i aquest punt previst de vacunació massiva al nostre municipi. Mentrestant, no entenem com la ciutadania de Catarroja està seguint citada a Xirivella, població amb la qual no tenim cap tipus de connexió per mitjà de transport públic. Per la seva part, l'Ajuntament de Catarroja, mentre lluita per recuperar el seu punt instal·lat en el solar Clara Campomor, amb una inversió de més de 30.000 euros en carpes i tot el protocol necessari, ha demanat a Sanitat que la seva població es vacuna en el punt massiu de València li he demanat a la secretària autonòmica este mateix matí que, que rectifiquen i que com a mínim fins que no es posen en marxa aquest punt de vacunació massiva al nostre municipi es deriva la ciutadania a València Ciutat. Entre estants sí que ens han confirmat que les segones dosis que s'han posat a Catarroja durant els últims dies es continuaran posant al lloc habilitat per l'Ajuntament de Catarroja, que és el Museu d'Antoni Amir. Per tant, esperem que en les pròximes hores hi hagués eh, canvis en la planificació per part de la Conselleria de Sanitat en benefici dels habitants, dels ciutadans de Catarroja. Xerivella ha iniciat avui la vacunació massiva en el pavelló Ramon Saez durant dilluns, dimarts i dimecres a l'espera de rebre noves dosis de les diferents vacunes.